La campanya de l'ametla al territori valencià està sent una de les pitjors que recorden. Les organitzacions agràries parlen d'una reducció de més del 60% de la producció. Les intenses pluges i el fred d'abril són les responsables d'esta pèrdua tan dràstica. A més, enguany, els productors també s'enfronten a preus més baixos. Tres de les comarques més afectades són la Plana Alta, el Baix i l'Almaestrat. Estan a mitjan de campanya i en esta zona s'espera una reducció en la collita del 70% respecte al 2021. Degut a la climatologia de la primavera, que va fer que descendiera la producció, i després la sequera d'aquest estiu, que encara ha fet que reduïsca més la producció, estem veient que un 70%. Pluja. Més que res humitat, si pluja i tot això va influir. Però, a banda de la meteorologia, s'enfronten a preus més baixos que l'any passat. L'any passat s'estaven pagant 7,60, 7,70 a este punt, i ara han baixat a uns 7,40, i el problema és que els gastos sí que ens han pujat i la mela no ha pujat, inclús està baixant un poquet. Esta trencadora espera l'arribada dels camions. A hores d'ara l'habitual seria trobar-ne 2 o 3 fent cua per a descarregar ametles. Hauria d'haver més gent així portant la seva collita, però com la collita arruïna, la gent se les guarda i a veure què passarà, o sigui, si pujaran els preus. La Unió de Llauradors parla de situació agònica i proposa que les empreses permeten al llaurador aprofitar el rendiment de la corfa que s'utilitza per a fabricar biocombustible.